Edició de la Mostra Igualada, una fira d'espectacles infantils i juvenils. La fira va començar ahir i s'allargarà fins al diumenge. Es farà en diversos espais de la ciutat, amb espectacles també diversos. Ara mateix acaba de començar l'espectacle del Museu del Temps just al centre d'Igualada. I com heu vist abans, qui no s'ho ha volgut perdre és la Laia, que la tenim just allà al mig. Com està l'ambient, Laia, ara mateix? Bona tarda de nou, Núria. Doncs sí, de fet, just al mig de l'espectacle del Museu del Temps, aquesta proposta que és itinerant, i sortim ara de Cal Font per dirigir-nos cap a la plaça de la Isabel. Ens acompanya el Ramon Giner, director. Ramon, bona tarda. Què tal? Bona tarda. Fa molt goig la plaça de Cal Font en aquest espectacle del Museu del Temps. Aquesta proposta, què és? Doncs és una proposta d'art participatiu. És a dir, tenim el José Antonio Portillo, que és un artista, diguéssim, que el que fa és provocar en les diferents ciutats, i aquest és un projecte on el que fem és hem agafat a 9 persones anònimes de la ciutat, hem agafat a 3 joves, 3 infants, 3 joves i 3 ja senyors grans, i el que hem fet és provocar una cosa que és, els hi vam dir, la premissa, penseu-vos un objecte, i a partir d'un objecte hem construït una narrativa, és a dir, i el que farem avui és agafar aquests objectes i enterrar-los a una plaça. Avui toca la plaça de la Isabela, demà hi haurà la plaça, una altra plaça, perquè és un inesperat també, és a dir, partirem demà també d'aquí la plaça Cal Font, i també partirem de la plaça de la Creu. Per tant, també el que farem és hem buscat 3 places diferents de la ciutat on hi haurà una part de ritual d'enterrament on aquell objecte, és a dir, perdurarà en el temps perquè s'enterrarà a la plaça i hi haurà una pilona on hi ha un codi QR i les persones, d'aquí una setmana, d'aquí 10 anys, d'aquí 15, a través d'un codi QR, és a dir, veuran quin objecte està enterrat allí i també la seva història, perquè descobriran, com això, un mapa desplegable, és a dir, de fet, amb aquest mapa veurem on estan ubicats els objectes de cada un dels espais i la seva història. Per tant, una proposta que deixarà un llegat a la ciutat d'Igualada. Aquesta 36a mostra deixarà aquesta petjada. Exacte, aquesta era la idea, no? És a dir, sempre a la mostra hem intentat i hem volgut també, és a dir, més enllà que hi hagi una part d'exhibició d'espectacles, volem també arrelar-ho a la pròpia ciutat. I en aquest sentit, tipus d'art comunitari, art participatiu, és a dir, és la petjada també que vol deixar una mica aquest projecte dins la ciutat d'Igualada. Igualada acull aquests dies d'activitat i ho estem veient ara acompanyant a tot aquest públic que el que farà és participar d'aquest Museu del Temps. Exacte, no? És a dir, tenim també la col·laboració d'una entitat d'aquí de la ciutat, que és la coral infantil dels xalers, que justament el que faran serà acompanyar aquesta part més ritualística, perquè ara el que farem és, ara en aquest cas veurem a 3 persones, és a dir, un infant, un jove i una persona gran, que faran els seus enterraments aquí, en aquesta plaça de la Isabela. Fa mesos que treballeu en aquesta proposta, Ramon. Sí, fa 5 mesos. Vull dir, aquest tipus de projectes no són habituals tenir-los en fires, però justament nosaltres volíem provocar això, aquest punt d'unió amb la ciutat, i fa 5 mesos el que vam fer va ser un inici, vam fer una recerca de persones, buscaven persones anònimes de la ciutat, és a dir, perquè també puguin ser referencials en les seves històries. I tenim, doncs això, 9 històries completament diverses, completament diferents, però que són molt emotives, és a dir, ja ho veurem ara, no? De fet, estem arribant a la plaça de la Isabel, estem vivint en directe aquest recorregut d'aquesta proposta. Aquesta és només una de les propostes que porteu aquests dies, Ramon. 41 companyies que fan parada a Igualada amb aquestes més de 90 representacions. Ens espera un cap de setmana molt farcit d'activitat. I totalment, és a dir, propostes tant de sala, però també, sobretot, hem crescut amb propostes de carrer. És a dir, per tant, hi haurà propostes en diferents espais. De fet, són 7 espais de les ciutats diferents, de les quals podrem gaudir d'aquest prop de centenar de funcions que hi haurà al llarg d'aquests dies. Per què hem de venir a Igualada aquest cap de setmana? Home, doncs perquè, és a dir, veureu una ciutat que bull arts escèniques, és a dir, veureu espais, veureu espectacles de tot tipus, veureu tot tipus de gèneres, veureu des de teatre, dansa, circ, música, veureu instal·lacions, veureu projectes com aquest, és a dir, on està vinculat molta part de la ciutadania pròpia de la ciutat. Per tant, és un projecte superinteressant. També hi fan parada a Igualada aquests dies un miler de professionals. Sí, exacte. És a dir, per nosaltres la mostra, a part de ser un espai d'exhibició, és un espai, diguéssim, de punt de trobada pel sector. És un espai referencial a nivell de sector. Clar, tenim quasi més de 1.000 persones acreditades, per tant, la ciutat també bull, no només per la ciutat, sinó per tota la gent que es dedica a les arts, és a dir, a treballar al teatre familiar. Per tant, és un punt de trobada entre programadors, entre companyies, artistes, entre distribuïdores, punt referencial a nivell català i també estatal. Ramon, i a nivell personal una mostra també especial, perquè aquesta és la teva última mostra com a director. Bueno, sí, després de 6 anys, tanco una etapa, molt satisfet, molt content, però jo penso que les vides tenen una part cíclica, per tant, dones pas, i desitjar a l'equip entrant tota la sort, tots els encerts, i m'emporto al meu cor la mostra, és a dir, l'he viscut de molt a prop i és un projecte que gaudim molt.
I 6 anys on la mostra ha anat canviant també, adaptant-se a circumstàncies com fins i tot una pandèmia. Bueno, vam marcar en pandèmia, per sort, diguéssim, la vam poder superar, no? I a partir d'aquí doncs anem a fer això, el directe d'ara, és a dir, i això, desitjar a tota la gent de l'Igualada que la disfrutin i que segur que la mostra durarà aquests 36 i aniran sumant. Ramon, està a punt de començar aquesta part de ritual. Recordem, perquè es pot veure avui, però el Museu del Temps torna demà i torna diumenge. Exacte, demà a les 7 de la tarda la sortida serà la de la Creu i diumenge a les 12 la sortida serà a la plaça de Calfont. Doncs Ramon, que vagi molt bé aquesta mostra, gaudir d'aquests 2 dies que queden encara d'activitat a la ciutat. Núria, ja ho veus, hem seguit en directe el recorregut d'aquesta primera edició del Museu del Temps a la mostra Igualada. Hem fet parada a la plaça de la Isabela i aquí començarà aquest ritual on s'enterraran aquests 3 objectes que ens comentava el director artístic de la mostra i que quedaran de llegat a la ciutat. Un Museu del Temps que, com dèiem, es repetirà demà i també diumenge. I us convidem a tots a venir a Igualada a gaudir d'aquestes propostes que ens porta Mostra Igualada, la 36a edició de la Fira d'Espectacles Infantils i Juvenils. Doncs, Laia, ens apuntem a l'agenda, venir a Igualada aquest cap de setmana.